Parades. Va! 1, 2, 3, 4, 5. Comencem a allargar. 8, 9, 10. I va, allargues. En veritat això va bé perquè així ens veiem. Molt bé, Cristina, la millor. Salut per la mama de la Cristina. Te quiero, mama. Va, canya, canya, no ens adormim. Va! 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 Va, al ritme, al ritme. Entrem a l'hora. Va! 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 Ja no hi són, oi? Ara farem voltes per aquí. Va! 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 Stop, babord, només estribord. Va, canya! Molt bé! A l'hora! Juliet, avances. Totes. Va! Ja heu vist, he girat la barca amb el cul. Va, canya, va! Remem. Va, Ari.